passat una nit de merda. Una calor de por. Tota la nit una calor de por. Esto super dur. Però bueno, el matalaf està tot desinflat. Este home tot fet tabac. Ja som al cap. El té ahí. Tenim que atacar el cim amb força. Hòstia, Ja puc nevar. estem ahí. Acaba de fer-se de dia. Però tenim rosquilleres. Tenim unes rosquilletes en sucre, compres al Lidl. Mare, què m'ho han costat? €1,09. €1,09. I també la pinta que tenen, que bo. Ara, tenim poqueta aigua, per lo menos parla per mi. I em queda això per passar el dia. Podríem dir que sí. Per la nit molta calor. Allà a les 2, 3 de la nit, del matí, va començar a ja sonar airet, fresquet, però ella l'havien cagat perquè havia llevat el todo impermeable. Es sentien ronquits i no sabien qui era. Havia un lobo feroç. Ara vos mostraré on hem dormit. Puta mare. Tapet i tot, eh? Està dur. Wow. Passa, gato. Com us doneu compte, estem dependents. Ja estava entero, ja. Com està el sol fora o no? Espera, que encara no el veig. Té pomo a la bota. Com poder? Però què està gravant? Esto es igual que el último superviviente. Pues no he nevat al final. No he nevat, no. Pensaba en algo de la neu, pero... Vaya, ¿cómo podem, chiquillo? ¡Bé! Molt bé, 8 hores dormint, massa hores, massa. Massa hores. Estarem com un rayo para pasar. Bien. No es veu així del sol. I és de la Pedro. Primer volíem por la tenda de campaña así, pero nos vam donar compte que ahí s'esfondrava pa avall. I així està un forat que te cagues. Sí, hi ha un forat que escolteu, xiquets, escolteu la pedra quan cau. Hola, hi ha almenys 150 metres d'altitud. Per baix, caient. I així descobriu la vista de puta mare.
Només per aquesta vista ja val la pena dormir així. Els únics 2 metres quadrats que vaig poder trobar per dormir. ¡Bien! ¡Ya ha salido! El lobo sale de su guarida. Llama a la loba. M'ho passé de puta mare, però a mi dormir damunt de la pedra no és el meu. Adiós.